Benvinguts a tots. Anem a fer un webinar de jocs de taula, recursos i diverses aportacions al voltant del que seria l'estada de confinament amb els fills a casa. Sí? Entonces, això, no? Una mica veure de quina manera ens podem en sortir. Com funcionarà? Funcionarà de la següent manera. Hi haurà una estona d'aquesta mena d'oratòria de 20 minutets on agrairíem que estigui el micro apagat i després hi haurien uns 10 minuts, un quart d'hora que necessitem sobre comentaris i coses que vulgueu preguntar. I aleshores sí que podreu encendre el micro, només faltaria, i doncs fer qualsevol consulta. Així que, si no hi ha més dilació, doncs començarem. Sí, a veure. Li pregunto. Sí? Molt bé, doncs benvinguts a tots. Comencem la sessió de webinar vinculada a jocs de taula i diferents activitats que es poden fer a casa amb els nostres fills, amb les nostres filles, en aquests dies de confinament i que espero que us agradi. Hem preparat un PowerPoint que ara compartirem amb vosaltres. Al final de la sessió tindreu en els vostres correus aquest PowerPoint i no, un Word, i aleshores tindreu aquest Word a casa amb tot un seguit de recursos i tal. Hi ha moltes coses, vull dir que farem el que doni temps, no hi ha problema, d'acord? Així que comparteixo aquest Word i després podreu fer unes preguntes després d'aquests 20 minuts o un quart d'hora, 10 minuts o 15 minuts més, sobre preguntes i el que considereu oportú, d'acord? Així que anem a veure si comencem. Sí, començarem per al final. Per què per al final? Perquè he pensat que potser seria una manera de veure de quina manera ens hem d'enfrontar aquests dies. I dic enfrontar no amb el sentit de que hagi de ser un combat, una lluita d'estar amb els nostres fills, sinó que és una situació que mai ens ha passat a la vida i que és una situació que doncs, ens hem de simplement adaptar. Jo he posat una sèrie d'ítems i, en tot cas, després, si voleu capturar la pantalla, jo ahir vaig fer un webinar també d'alumne i anava capturant la pantalla, anava fent fotos i anava fent apunts. Si teniu algun full per apuntar o a la tablet mateix o al mòbil, sí, perquè potser és còmode d'anar apuntant i tal. Sí? La primera cosa que se m'acudia era les pautes, el rigor de l'horari, el rigor de jo com a pare, com a mare, doncs, de quina manera organitzo els nostres fills, no? I doncs, potenciar-los que tinguin un horari. Sí? Un horari que es confeccionin ells mateixos o, segons l'edat, el confeccionem nosaltres. Però, en tot cas, parlar sobre aquest horari i una mica veure de quina manera doncs, podem repartir les activitats que es poden fer en tot un dia. No? I, per tant, potenciem aquest primer aspecte que tinc sobre l'autonomia. Sí? De quina manera l'autonomia jo la treballo als nostres fills i les nostres filles. Sí? I que ells vegin que hi ha moments per tot. Moments per jugar, moments per treballar, moments per estar sol, moments per estar amb els pares, amb les mares, moments per riure, moments per plorar. És a dir, que intentem que es normalitzi una mica la vida en tant i en quant estem ubicats a quatre parets, no? O qui tingui pati, doncs, ha triomfat, no? Però en tot cas, la gran majoria de persones doncs, estan en una casa, no? I així que s'ha d'organitzar l'espai, sí? I que sigui el màxim autònom possible. Doncs que col·laborin a casa amb l'organització del menjar, amb la roba i doncs, que estigui tot ben ordenat. Sí, sembla una cosa banal, però en tot cas jo penso que és molt important. Els horaris de dormir. Bé. A continuació, jo pensava en el tema de les emocions. No? El tema de les emocions, també, si no m'equivoco, tindré un webinar només d'emocions, però en tot cas potenciar-les. No? La meva filla, que té 12 anys, ha fet una capseta amb uns paperets que al final de cada dia triem el dibuixet i aquest dibuixet representa una mica l'emoció que he tingut i ella ha posat una sèrie d'ítems. No? Doncs avorriment, ensupiment, alegria, cansament, ràbia, frustració. Ha posat moltes emocions i tu tries i ella està fent com una gràfica, no? La gràfica de les emocions de casa. No? Què significa? Doncs que una mica vegin què és el que està passant
no bombardejar-los d'informació, sinó una mica veure què és el que podem informar els nostres fills, no? Perquè així ells no estan espantats, no estan amoïnats, sinó que simplement s'explica com estan les coses, no? I també comentar com van les coses, no? Bueno. Després seguiríem aquestes pautes, aquestes organitzacions, i després entrem una mica en el que potser ens entra en la sessió d'avui, que seria potenciar aquests talents, no? És a dir, veure què sap fer el nostre fill, la nostra filla, què li agrada, quines activitats li agraden al llarg del quotidià seu normalitzat, doncs, i intentar potenciar aquestes coses que li agraden. Doncs, si li agrada pintar, si li agrada córrer, si li agrada fer exercici, si li agrada fer expressió corporal, si li agrada fer manualitats, pintar, consola, jocs de taula, o si no li agrada res, doncs és l'oportunitat d'ensenyar allò que ens agrada fer als pares i a les mares, no? I compartir allò que ens agrada, no? Doncs, per exemple, ganxet, per exemple, trencar closques, escacs, manualitats, Nintendo, Play, doncs, en el que seria un ventall d'opcions, jo en les entrevistes quan sóc tutor a l'escola meva, no, en cap moment critico el que seria una consola, en cap moment critico el que seria un llibre, evidentment, o un joc de taula, sinó que hi ha moments per tot i la lectura hi ha moments per tot i ara tenim molts moments per moltes coses, però les hem de una mica repartir en un bànol on no n'hi hagi molt d'una cosa i pugui minvar les altres coses, no? En tot cas, deixeu-me un moment mirar a veure si estem aquí, vale, no hi ha cap pregunta, d'acord? Bé, i també volia afegir que i això m'ho va fer veure la meva filla també quan em va demanar, papa, jo què guardes sempre de manualitats? I aleshores vam treure doncs, una caixa i doncs, plena de materials i bé, ara doncs, té allà com el seu taller i està fent manualitats, no? I li encanta molt. No? I llavors, fer una manualitat, li dedica una preparació, un ordre, un control de les coses. No? És un ventall de moltes coses, no? Com si fos un calaix de sastre. Si us fixeu, estava al final de tot, però penso que començar amb aquest criteri doncs, potser és interessant. No? Anem a dalt de tot i aquí el que veieu és començarem amb el que ens centrarem, no? I potser serà el que parlem més estona. No? Mireu, començarem amb aquesta pàgina, sí? Un moment, organització. Aquí tenim un llistat de molts elements vinculats als jocs de taula. Sí? D'una banda he posat aquest primer canal de consells de jocs de taula. Després he posat links diferents d'un blog que es diu el Club Dante. Després un altre que es diu Consol i Tablero, Jugar por Jugar. Després Missy Chic. Són diferents i després parlarem dels canals. D'acord? Són diferents opcions i possibilitats que tenim per conèixer, d'acord? Molt bé. En aquest primer link ens explica el que serien jocs d'iniciació del 2019. Jo no sé si coneixeu el que són els jocs de taula, però els jocs de taula són un element que cada vegada està més en pujada, no? En auge, i que es veu com una eina socialitzadora, com una eina de compartir una estona agradable amb els amics o amb la família, en aquest cas, o i com una eina de pedagògica, una eina que ens vincula a l'aprenentatge. Però si només el tenim com a eina socialitzadora i com a eina d'estar una estona agradable, hi ha molts jocs que són molt adients per jugar a casa, amb la família i amb els nens. No? Llavors, aquesta primera llista que teniu és una llista de grans títols per començar de l'any passat. Sí? És una pàgina que hi ha grans títols i és aquest blog, no? Aquest joc al Copenhague, és un joc que es juga de manera molt ràpida, sí? De l'editorial De Beer, anireu sonant les diferents editorials. Tiny Towns és un joc de taula molt xulo que és vinculat a construcció d'una ciutat, París, per dos jugadors, Villagers, Miyavi, us l'aconsello enormement. És un joc de 2 a 4 jugadors de l'autor d'un joc que ha tingut èxit de vendes, que es diu Azul. Doncs aquest Miyavi és de Java, una editorial molt dirigida a nens. No? Wingspan, un joc més elaborat, però molt interessant. Little Town, preciosíssim. Fertility, Draftosaurus, Fantasy Realms, Troia i Lancelot.
Aquesta pàgina és una de tantes que us aniré posant, però són jocs per iniciar-se en els jocs de taula i són jocs molt actuals de l'any passat, d'acord? Per què poso aquesta llista? Primer, perquè tingueu present el bloc aquest, el Club Dante, que són uns nois de Canàries que publiquen moltes ressenyes i moltes cites sobre jocs de taula, però que ara està fent com especials de confinament, d'acord? Molt bé. Seguim. Us vull presentar aquesta pàgina d'internet que es diu Board Game Geek. Es diu Board Game Geek. És aquesta. Sí? I aquesta pàgina de Board Game Geek el que ens fa és que ens presenta tots els jocs del món de taula. Tots els jocs de món. Tots són tots. Hem de fer un nick, aquest és el meu, no? Però hem de fer un nick, és a dir, apuntar-nos. I qualsevol d'aquests jocs que us he dit abans, per exemple, el Villagers, posem Villagers, i ens surt una fitxa, entro, i aleshores ens surt la fitxa del joc. I amb diverses coses a veure. Aquesta primera fitxa negra és tota la informació. La puc ampliar amb Si Full Credits o simplement veure d'aquesta manera el nom, el dissenyador, l'artista, el publicador i altres publicadors si estan en castellà, si no, número de jugadors, el minutatge, l'edat aconsellada i la dificultat. Aquest pes, això és la dificultat. Sobre 5, quin és el pes d'aquest joc? Per tant, és un joc mitjanet, d'acord? A partir de 10 anys. I doncs aquí tenim una pila d'imatges, aquí l'explicació del joc, que la podem, evidentment, traduir, si no la, això, no la coneixem. Aquí ens explica quina són la seva classificació, el tipus de joc, categoria, mecanismes que es fan servir. La pàgina oficial, i segueixo baixant i tinc vídeos. De manera que si jo entro en tots els vídeos i li dic només castellà, em surt tots els vídeos d'aquest joc que es diu Villagers i m'explica com jugar. Per tant, abans de comprar-lo, jo tinc l'opció de veure com es juga. O si l'he comprat, puc veure com es juga. I també hi ha el que es diu unboxing, obrint la caixa. Bé, és una pàgina molt interessant que penso que s'ha de conèixer per tots els papes, mames i també si alguns sou docents, professors, d'acord? Estem fent també algun curs de gamificació que estic fent jo també i ho aconsello de seguida perquè és una pàgina molt interessant per agafar idees o per simplement poder facilitar als nostres fills o alumnes algun joc. Què és aquesta llista? Doncs aquesta llista és el que seria el llistat del rang de familiars, sí? Per exemple, si jo estic en aquesta pàgina, en aquesta llista, aquest joc Wingspan, que us aconsellava abans, està el número 1 de tot el món de familiars, el número 23 del general i el número 22, no, el 23 d'estratègia i el 22 de general, no? De tot el món. El número 1 de familiar és la llista que us estic ensenyant. Clicaria aquí i entraria en aquest rànquing, sí? Aquí tenim una sèrie de jocs, Wingspan, Azul, Everdell, són tots els jocs de tots els temps per poder consultar. Que m'interessa un? Ah, doncs m'interessa aquest. Entro i el miro. És la llista familiar, com deia. Si, en canvi, si vull buscar un altre, doncs el busco aquí i li dono a buscar i entro directament, d'acord? Board Game Geek. És imprescindible. Molt bé. Seguim. Seguirem amb aquesta pàgina, sí, una pàgina sobre jocs de taula, on és una botiga. Però per què l'he posat? Perquè és un article sobre la importància dels jocs de taula i explica una mica per què és important i com està cada vegada més veient-se més aquesta necessitat de compartir estones amb la família, amb els amics, amb els companys. Sí? Jo estic en un club de jocs de taula de Molins de Rei, d'aquí de Barcelona, i doncs el que fem és que organitzem activitats per a totes les famílies o per als socis. Cada dimecres, primer dimecres de mes, fem activitats d'anar a sopar en algun restaurant de Molins de Rei i després juguem a jocs de taula. Cada primer i tercer dissabte de mes doncs fem jocs de taula al nostre club, a Molins de Rei, i doncs tothom pot entrar. Com aquest club, hi ha centenars de clubs a la vostra zona. Així que busqueu i informeu-vos en que n'hi ha moltíssims. Sí? Jo on treballo, per exemple, de Sant Andreu, també hi ha algun club, hi ha alguna botiga, i doncs és interessant estar una mica al cas d'aquestes coses. Ara ho tenim complicat, però tot passarà. Molt bé. A la mateixa botiga aquesta de Jugar per Jugar hi ha aquest joc interessant que es diu Talo,
Taló, que és un joc matemàtic que, per explicar-vos que de jocs n'hi ha molts tipus i aquest és un joc matemàtic molt interessant amb blocs de matemàtiques i per construir, d'acord? Tots aquests links els trobareu, els que us heu anat afegint darrerament, tots aquests links els trobareu en aquest Word que us passarem al final de la sessió mitjançant el correu que us heu matriculat. D'altra banda, també dir-vos que aquest vídeo quedarà gravat en el canal de la Fundació Pere Tarrés, d'acord? Molt bé. Molt bé. Aquí. D'acord. Passarem a ensenyar-vos algun més perquè havia obert uns quants i ara seguirem amb altres quants, d'acord? Molt bé. Aquí. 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 Perdoneu. I l'últim, moltes gràcies. Perfecte, ja està. Seguirem, acabarem primer el dels jocs de taula, sí? I després passarem al següent. Molt bé, aquí. Mireu, aquesta pàgina també del Club Dante és una recopilació de què? De jocs de taula que han alliberat, com diu l'article, editorials espanyoles per descarregar i poder jugar. És a dir, que potser vosaltres dieu, jo no tinc aquests jocs de taula i no estic d'acord amb haver-los de comprar, tot i que està permès encara i porten tots els mitjans de contenció i de netedat. Això està molt comprovat. Però que, en tot cas, si voleu, doncs hi ha jocs de taula que us els podreu imprimir a casa i doncs poder jugar a casa. I moltes editorials han fet aquest esforç d'alliberar jocs gratuïts. D'acord? Quins jocs hi han alliberats? En aquest link teniu moltíssims, no? I hi ha un més que acaben d'alliberar aquest matí i l'he afegit. D'acord? Caravana a l'Oest és un joc molt xulo que jugo jo amb les meves filles, de dos jugadors o un sol jugador, amb cartes, crec que són 30 cartes i es pot imprimir molt fàcilment i està a l'enllaç i s'imprimeix 15 minuts, guapíssim. Sí que és potser a partir de 10 anyets, però en tot cas molt interessant. Un altre de la mateixa editorial, Expansiòpolis. Vale. Zumos és un joc divertidíssim, vinculat a bastant familiar i que molt fàcil d'imprimir. No Times for Heroes, un joc molt fàcil de jugar i que segurament no el coneixíeu. Upstream, d'una editorial que es diu Dos Tomates, Two Tomatoes, que és un joc que representa del salmó, que baixa per el riu fins al mar i a un os, com veieu, i t'ha d'intentar aconseguir capturar i els salmons han d'arribar al final. Guapíssim. New Court Order, un joc per als papes i per als fills més grandets. Peak Oil, jocs més potents. Bae Victis, també tots aquests són de Dos Tomates, Two Tomatoes. Són jocs de... En castellà, Skate Pods, un altre. Pandemane, Roll and Ride, un joc una proposta d'un joc que estarà a Kickstarter, després us explico què és, i també el podeu jugar. Dirty Fridge, un altre joc. Paradox, Perridos, Catch-up, Storytelling. D'acord? Són jocs gratuïts que us els podeu baixar i directament poder jugar amb ells, d'acord? Clar, és un servei que ens està fent les editorials, no? Una mica. Si entreu en Twitter, Twitter és una de les plataformes que es fa servir més per temes de jocs de taula i educació, i aneu buscant. Ja us posaré, si de cas, també en el Word, ja li tornaré a enviar a la Maria el meu Twitter, per si voleu seguir-me i voleu investigar, perquè allà també anem penjant coses i tal, d'acord? Molt bé. Doncs, a veure, després l'altre que han fet és... No l'he penjat, però potser també us interessa i la coneixeu. D'acord? És aquesta. Aquesta, d'acord? Aquesta també és una editorial que deia que l'han penjat aquest matí i l'he volgut incorporar. Aquesta és una editorial que es diu Asmodee, però que té moltíssimes altres editorials en aquest grup. És un grup editorial, sí? Està en francès, com veieu, però el joc és independent de l'idioma, sí, els jocs. Vale. I tenim diversos jocs aquí que estan posats per descarregar.
Són jocs de l'estil de roll and roll, que ara explicaré el que és perquè és el següent, roll and write. Vale? I tenim un loc, tenim el Corinto, tenim el Sherlock Holmes, el Petit Maitre. Bé, doncs, no us espanteu per al francès perquè el joc no té dependència de l'idioma. Podeu anar a la Board Game Geek si voleu a buscar les regles en castellà, d'acord? Però no hi ha problema per l'idioma, repeteixo. Aquest Zombie Kids Evolution està el número 1 de jocs infantils, d'acord? És guapíssim, Zombie Kids, sí? Si de cas us el vaig a buscar ara mateix, d'acord? Board Game Geek. Perquè és un joc que val molt la pena i si ens l'estan donant de gratuït. D'acord? He posat Zombie Kids, com heu vist, i vist i su. Vale? És el número 1 dels nens, no? I ens explica aquí una mica el que, de què va. Ha guanyat el Premi d'Or, no? Ha nominat, bueno, i està el número 1, d'acord? Si volguéssim veure vídeos, aniríem a vídeos, no? En castellà no hi ha cap, però busquem en anglès, no? I doncs explica el joc. El joc està en castellà ja, eh? El joc, si el voleu comprar, està en castellà, no hi ha problema, d'acord? Molt bé. Molt bé, i aquest seria el pack d'aquests jocs per imprimir, sí? Passaríem, com anem de temps, a veure, perfecte, anem molt bé de temps, sí? Passaríem el que seria aquesta llista de jocs digitals que recorden a jocs de taula, d'acord? Això potser només és, no només és per als nens més petits, sinó que també per adolescents o fins i tot per pares per compartir. Hi ha molts jocs que són d'ordinador, però que fan una referència o tenen alguna vinculació a jocs de taula, d'acord? I, per tant, són jocs interessants, que alguns són de pagament, però altres són gratuïts, d'acord? Mireu-vos-els, perquè són jocs que potser són més per grans, ja ho dic, però que val la pena mirar-se'ls perquè hi ha estona per tots, no? I per tot. Molt bé, això és el que us deia. És una mecànica que va sortir en els jocs de taula i que es diu Roll and Write i que el que ens presenta és tiro uns daus i el que em surt escric com si fos un passatemps en un full a competint amb la resta de jugadors. Què té d'interessant? Doncs que s'estan muntant partides amb la tieta de Reus o l'àvia d'Osca. És a dir, que es pot jugar amb el mateix joc i es pot muntar una partida encara que no estiguis de manera presencial. Ja veureu per què. Doncs perquè són jocs com aquest, Railroad Inc., Welcome to Dino, Castillos de Borgonya, Cartógrafos, Optimus, sí? N'hi ha altres, doncs, el Welcome to, per exemple, si aneu a la pàgina que us deia i poseu mecàniques, la recerca de mecàniques, podeu trobar. Són jocs que jo puc muntar una partida online i poder jugar amb altres persones, d'acord? I és, clar, evidentment, és el compartir no només quatre paraules, sinó una estona simplement agradable, no? Molta gent està fent bingos, no? Amb el balcó, amb la gent, doncs, nosaltres l'altre dia vam fer una partida de Welcome, el Welcome to, doncs, i va ser, doncs, diferent, no? Perquè molta gent no havia jugat mai, no? Mireu, us poso el Welcome. Welcome. Aquí, d'acord. Aquest, d'acord? Aquest és un joc, el Welcome, doncs, que es pot fer perfectament amb altres persones, d'acord? I aquí teniu, sí, i un altre cop, si vaig a vídeos, doncs, en castellà, doncs aquí sí que n'hi ha uns quants, no? I s'explica com juga i tal, d'acord? Aquest seria el Welcome, sí? Molt bé. Són mecàniques del Roll and Write, sí? És similar al que seria un trencaclosques o similar al que seria un passatemps, d'acord? Molt interessant, de veritat. Val molt la pena. Bé, passem a veure què... Aquí. Passem al que seria, si us heu fixat, hem fet una part de molt de jocs de taula, sí? I després també passarem al que seria els jocs de rol, d'acord? Que també es pot fer amb els nanos aquests jocs de rol. I aquí començarem amb aquest vídeo, aquest, d'acord? El poso, no crec que soni molt fort. D'acord? Hola chicos, ¿qué tal? Estamos aquí de nuevo en el canal y hoy venimos a hablar de nuevo de nuestra serie de juegos para niños. De hecho, este, que cada día menos por suerte, hay juegos de juego de rol. Cada juego tiene que buscar a pequeños que tenemos en la casa, ¿vale? Aquí... El noi presentarà una sèrie de jocs de taula. Aquest és el primer, Pequeños Detectives de Monstros. Són jocs de rol
que amb poques coses es pot jugar amb els teus fills i amb petits, d'acord? Aquí he posat una llista d'alguns jocs, aquest noi ho explica, d'acord? I després, Magisa, Busca Duendes, Ryutaama, l'editorial que els recopila també, sí? He posat aquesta pàgina que recopila i és l'editorial que ven sobretot jocs infantils. En aquesta llista hi ha una llista molt extensa de jocs infantils de rol per jugar en família, d'acord? Molt extensa i està molt bé de preu, sí? I després també he posat aquest noi, sí? El blog del Detective Papaya. Aquest noi ara està en Verkami, és una plataforma de crowdfunding, i doncs està venent un joc de l'editorial Guerra de Mitos, un joc que presenta la manera com jugar amb jocs de rol amb nens. Aquest Detective Papaya està presentant casos per jugar online, sí? I ens diu de quina manera puc jugar. Feliz domingo, otra tarde más compartiendo. Això ho va penjant des del començament de la confinació, del confinament, però també abans ha anat penjant. I aquí teniu moltes eines per imprimir i per poder jugar. És una, és un blog interessantíssim d'aquest noi que, com dic, es pot seguir a xarxes, es pot seguir la seva manera de fer. I ara ha creat un joc que es diu Ocho Tesoros, que està amb la plataforma Verkami, amb l'editorial Guerra de Mitos, i doncs que pots investigar. Aquí hi ha el joc ja directament per jugar, sí? I pots contactar amb ell i ho fa a partides en directe. De veritat que val molt la pena jugar amb això. Després també he afegit aquesta altra pàgina de jocs de rol on expliquen tots aquests jocs, però ja dirigits en segons quines edats. 3-4 anys, 5-6 anys i aquí a partir de 12, d'acord? Vale. Cada un d'aquests jocs explica una mica de què va i de quina és la manera. Introduir-se en aquest món en aquests dies jo penso que és molt interessant perquè podem descobrir noves coses amb els nanos, no? I doncs no és gens difícil preparar-s'ho i és molt divertit, no? Els jocs de rol cada vegada estan més acceptats en l'educació, s'estan fent servir per empreses, per temes de team buildings, i així que val molt la pena introduir-se sense cap mena de reticència ni res, perquè són jocs que ajuda molt a la creativitat, a la imaginació, al passar una estona agradable, a riure, no? I a descobrir noves maneres de lleure, noves maneres de joc, no? Vale. Molt bé. Passarem a un altre aspecte, que seria aquests llibres jocs o escape rooms gratuïts també, d'acord? Escape rooms gratuïts, llibres jocs gratuïts, que les editorials han penjat un altre cop. Diu que també està en Android i iOS, segons el format que feu servir, i són jocs que són, com diguem-ne, escape rooms, doncs que, o llibres que jo puc entrar i te'l descarregues gratuïtament. Llibres de tot tipus, llibres d'aventures i llibres especials, no? I per moltes edats, sí? Així que mireu-vos-els, el librojuego són aquells com el que era abans el nostre elige la tu pròpia aventura, tria la teva aventura, d'acord? Així que val molt la pena estar ficats en aquestes coses. Perquè els nens agraeixen activitats noves, no? Després també he posat el que seria... sí, ja el tinc obert, perfecte. El que seria... El que seria internet. No? Aquí veieu la meva... Ara, no? Hem anat a internet perquè... Un moment. Vale, ja està. Se'n va, perdoneu. Aquí, aquí. Ja, no vol entrar ara. Un moment. No patiu. Ho arreglarem. D'acord. Doncs busquem la pàgina de nou i entrarem al canals de YouTube. D'acord? Vale. Ah, l'he tancat. Molt bé, doncs això són les pàgines. Això és el directe, no? Sabeu que això passa en el directe, eh? A veure si es carrega. Molt bé. Pararé el vídeo perquè entrarem en el que seria explicar tota una sèrie de canals de jocs de taula, també. Molt bé.
Sembla que s'està carregant. Ja. Vale, pararem. Molt bé. Aquests dos personatges, aquest pare i aquesta filla, han començat a gravar. És un canal de YouTube i un podcast que hi ha jocs de taula per adults. Però ara han començat la seva filla, confinada també a casa, i amb aquests tants jocs que tenen, jo tinc una ludoteca molt similar, m'encanten, i doncs expliquen jocs el que seria molt per nens. Sí? Poso uns segundets. Hola a todos. Yo soy Calle. Yo soy Alberto y esto es... El Mini Rincón. Molt bé, i aquí el que fan és que... Un juego de paroleo, donde fundamentalmente... presenten jocs de taula que voldreu segur aconseguir, d'alguna manera, perquè són molt interessants. Aquest és un canal, aquest és un altre... D'acord? Poso més, i aquest un altre, i finalment, per exemple, aquest, que us sorprendreu, d'acord? Molt bé. Aquest és el que us deia, a veure si l'anunci acaba. Molt bé, omet els anuncis, d'acord. Aquest i aquest, molt bé. Sí, sóc jo. Molt bé, mireu que aquest el que ens fa és que ens presenta tot un seguit de jocs. I aquests són els grans, els adults, d'acord? Vale. I després aquest és un canal de jocs de taula també vinculats al que seria adults, però també tenen moltes propostes per nens. Què és un canal de jocs de taula? On t'expliquen a jugar i on t'expliquen altres possibilitats de conèixer nous jocs. Amb novetats, amb tot un seguit d'eines que us fascinaran, d'acord? I finalment us presento el meu canal, que estic amb un altre company del Club de Jocs de Taula de Molins de Rei, doncs que fem diferents vídeos, diferents opcions, no? Diferents llistes, i bueno, m'ha fet gràcia també compartir-ho. Portem 2 anys, és un canal amateur, però penso que és interessant, com altres, poder-los consultar. Bé, amb això jo penso que hem fet una molt bona estona de jocs de taula, però abans de seguir o acabar m'agradaria passar altres coses, no? El que seria aquestes eines TIC, d'acord? Simplement perquè les tingueu en compte, les comento només, i per exemple l'stop motion. Sí, l'stop motion, els últims dies d'escola que vam estar fent-ho servir amb els nens, i és una aplicació. A veure si la puc entrar, perquè això era l'app. No sé si estarà aquí també a internet, però en tot cas ho intentem. Sí? Aquesta és la meva dona, no sé si l'esteu veient. Molt bé. I aquest és l'aplicació, Stop Motion. No, no surt, perquè és una app, així que... no surt. Però el Stop Motion és un programa que jo podré fer fotos d'una sèrie d'imatges i la converteix en una pel·lícula, com aquells dibuixos de plastilina, us en recordeu? No dic el nom perquè segur que també us en recordeu. El Kahoot és per fer concursos, es pot fer concursos també amb altres persones juny. El Quiver i el Cromville els heu de conèixer. Quiver, els vaig a introduir. Quiver, aquest crec que sí que hi ha pàgina. Vale, aquí està. El Quiver i el Cromville, els dos, ens ofereixen una sèrie de fulls per imprimir, un full per imprimir, i aquest full l'imprimeixo, el Cromville també. I el Cromville ara té totes les seves aplicacions i tota la seva possibilitat en obert, gratuït. Doncs aquests dos, el Quiver i el Cromville, representa que jo faré imprimiré un full. A veure si aquí ho expliquen aquests nenets. Mireu, dibuixa, pinta. I aleshores ho converteixen en el que seria una aplicació de realitat virtual. Sí? I els nens al·lucinen. Els nens al·lucinen. Mireu, pam. D'acord? Això heu de fer-ho. D'acord? Com totes les coses. Ja tens per tot. Sí? I fa, doncs, com veieu, que juga, bé, es pot pintar i després ja aquesta mena es pot interaccionar. En el Cromville també hi ha temes educatius, sí?
Val moltíssim la pena. Si no la coneixeu, espero que us agradi, us interessi. D'acord? Després també he posat algunes pàgines on simplement hi ha moltes eines. D'acord? Moltes eines. Aquestes són més per més petits. D'acord? He posat, aneu entrant. És inacabable. D'acord? He buscat pàgines que siguin fidels, és a dir, pàgines que siguin de recursos interessants. Hi ha algunes pàgines com aquesta, que el que ens dona l'opció és a veure aquí, d'acord? És de la Universitat de la UOC, que hi col·laboro també. Llavors, 5 plataformes amb recomanacions de llibres digitals i aplicacions. Doncs, pam, no? Són, sobretot, eines molt educatives, molt pedagògiques, que fomenta l'autonomia, però també fomenta el poder estar amb el nen i, doncs, compartir una estona amb ell, d'acord? Aquest també m'agrada molt, el Som Docent, i l'altre Som el Teaching, que no l'obriré perquè no cal tot, sinó que simplement, vale, aquest és un grup de docents i doncs que ofereix també moltes aplicacions. I estan totes els últims notícies que han posat aquí recopilades, d'acord? Bueno, aquí teniu moltes opcions, però val molt la pena que les refenegeu. Sobretot alguns m'heu dit que sou professors, professores, doncs val molt la pena. Per acabar, ens hem allargat una mica més, però m'havien donat permís, així que si algú no ha pogut acabar, doncs segur que quedarà gravat això al vídeo de la Fundació Pere Tarrés. Després, he posat algun passatemps, sí, per fer-ho, hi ha molts més a la xarxa. He posat aquest article que per fer relaxació, he d'afegir un altre que he trobat molt interessant també, sobre eines, el posaré aquí, després us l'envio al mail, l'enviaré a la Maria. I després, lectura de contes, d'acord? Per desenvolupar el pensament crític, d'acord? Estem entrant en el que seria aquest ventall que us deia al començament. Què creus que passaria? Sí, aquí hi ha una falta, anem a arreglar-ho, eh? D'acord. Lectura compartida de diaris, de llibres, de premsa, sí, comentar allò que estem llegint, explicar el que estem llegint, veure les notícies. També la Nintendo Switch, la Play, jugar amb ella una partida, si la teniu. Com, claro que sí, no és dolent. Una estona amb ells. Després he posat aquesta pàgina de bebès i mamàs doncs que ens expliquen de quina manera divertir-se a casa, no? Què fer amb visites als museus. Jo he entrat a 3 museus amb les meves filles, que són preadolescents, tenen 12 anys, i els hi ha encantat, d'acord? Activitats, això són més jocs i cosetes a fer amb ells, activitats alternatives a el que és la pantalla. A veure, també botigues online, sí? Botigues online, són les que jo normalment compro, no tinc cap mena d'interès. Matom i Dracotienda estan funcionant al 100%, estan funcionant en tots els mitjans de netedat, d'acord? Val molt la pena. No sé si sabeu que fa poc ha començat el canal Disney. Bé, nosaltres hi vam entrar a casa perquè per 60 euros em sembla que entrava tot l'any, no? A veure, val molt la pena, és com tot, no? Si teniu segurament Netflix, Amazon Prime i potser teniu l'HBO, clar, és un altre més. Nosaltres hem entrat perquè penso que val la pena tenir totes aquestes pel·lícules, no? Bé, jo també estic veient, per exemple, tota la saga de Star Wars i Marvel. Bé, en tot cas, això ja és cosa vostres. Escape rooms a casa, també es pot fer. Mireu, que passada, eh? Aquí ens preparen això, que ja us he comentat amb l'altre link, però això és un escape room per fer a casa, d'acord? Això és de la setmana passada, però penjaran el nou de la setmana que ve, d'aquest divendres, i són escape rooms que tu pots fer seguint aquest vídeo, no? És una passada, de veritat que us agradarà molt. Penso que era a partir de 10 anys, no recordo, però podeu fer la compra d'Exit, de Sherlock, d'Unlock, que són jocs de taula vinculats a escape room, o imprimir-los amb el print and play que us deia. Aquí he afegit un llistat de pel·lícules gratuïtes del YouTube, de tot tipus, no? I amb això, doncs, acabaria amb tota aquesta explicació que us he fet, tota aquesta explicació bastant llarga, espero que no s'hagi avorrit, però en tot cas penso que és interessant haver-ho vist tot, no? I així també esteu una mica informats. Ara passaria el moment de
poder fer algunes preguntes, no? I doncs, acabar una mica la sessió compartint experiències o compartint idees. Sí? Així que passo la ronda a vosaltres, si teniu alguna pregunta a fer per xat, o simplement obriu el micro i comenteu. Moltes gràcies i estic a l'espera. Una cosa que vulgueu comentar. La Eva està escrivint. Molt bé, Eva. Gràcies. Pots obrir-te el micro, no hi ha problema. Molt bé, estem... Hola. Hola, sí. Eva? Sí, hola. Hola, què tal? Posa't la càmera, si vols, o si no vols, no passa res, no hi ha cap problema. Vale, ara la tinc apagada. No hi ha problema, és tema que tu decideixis, ara. Bueno, mira. Només era per donar-te les gràcies perquè hi ha molta informació que m'ha semblat superinteressant. Ah, moltes gràcies. El que passa que esperaré a tindre el document. Sí, i tant. Poder explorar, no? O sigui, ara el que toca és explorar, bueno, per mi, no? Sí, no, sens dubte, sens dubte. És explorar i, sobretot, tenir una mica de paciència. No? Jo aquest matí li deia a les meves filles, tinc a veure a partir de demà, perquè sembla que això s'allargarà, de la meva escola de Sant Andreu hem rebut un missatge, i suposo que molts heu rebut el missatge per xarxes i internet i correu, vull dir, que segurament s'allargarà el tercer trimestre, començarà a casa. No? Així que tindrem encara més temps, no?, de ser-hi a casa. I doncs sí, la idea és una mica... explorar això, sens dubte, Eva, sí, sí, sí. Alguna coseta més? Aquí hi ha moltes persones, al final som 12 participants, estem fent una bossa de recursos, de jocs de taula i de lectures i temes vinculats a el que seria la gamificació o els jocs de taula, veritat. Així que si teniu alguna pregunteta, m'agradaria poder-la respondre. Animeu-vos. Molt bé. Hola, Sergi. Sí, hola. Hola, sóc la Marta. Ah, hola, Marta. Escolta, és que jo he anat escoltant a mitges però perquè estava fent altres coses, però m'ha semblat també molt interessant. Moltes gràcies per tot el recull de jocs. I et volia preguntar, que no sé si ho has dit o no, però sí. A mi ara, jo no tinc nens petits, però en canvi tinc persones grans, i si et recomanaries algun joc per poder dinamitzar-los amb ells també en la distància, que ja és prou complex, però si tens alguna proposta així que sigui senzilla i que pugui ser útil per la gent gran també. Sí, mira, si entres, espera, vaig a seguir compartint la pantalla, si no et sap greu, i vaig a la Board Game Geek, que és aquesta pàgina de referència que us deia, saps? Aquesta pàgina de referència internacional de jocs de taula, la pàgina està en anglès, però després és molt fàcil. I, per exemple, aquest Welcome To, que et deia, sí. Són jocs, sí, aquest Welcome To, són jocs que estan dins de lo que seria l'apartat family, familiar, d'acord? Però si jo baixo cap a baix i em diu la seva classificació, entro en mecanismes, d'acord? I obro, vale. I llapis i paper. I entro en família i li dic Roll and Write. D'acord? Tinc dos grans blocs de jocs. Aquí li dic jocs vinculats. No sé si vaig molt de pressa, però després tindreu el vídeo. I rànquing. Vale. Aquí teniu el rànquing de jocs de taula que tenen ús de paper i llapis. D'acord? Mm. Aquest Welcome To, aquest That's Pretty Clever, aquest Twice as Clever, fins i tot per adults, fins i tot per nens, són jocs que aquest en castellà està per l'editorial de Vir, es diu Optimus, i també està per app, per mòbil, ha sigut un dels jocs més descarregats al 2019 i es pot jugar perfectament online amb una altra persona. El Welcome To, ja dic que vaig fer una partida amb els veïns d'aquí davant i és com una mena de bingo que on porta les cartes. Bueno, de veritat que val molt la pena. I després també pots mirar aquests Roll and Write, que sortiran els mateixos, alguns, no els mateixos, però alguns, perquè, d'acord, veus? Teniu el Welcome, el Catrofa, vale, aquestes dues, el Quiz, per exemple, aquest joc, d'acord? És a dir, que la proposta seria veure dins de lo que és la Board Game Geek, la pàgina general,
posar aquestes dues icones de paper and pencil i aquí darrere, aquí, roll and write. Amb això jo penso que tindries una bona base de jocs per a aquestes edats que em demanaves, sí, sens dubte. Sí? Moltes gràcies. En tot cas, deixaré també el meu Twitter per si voleu consultar. No hi ha problema, eh? No hi ha cap mena de problema. D'acord? Perfecte, merci. Adéu, Eva. Adéu. Alguna coseta més? Han marxat ja dues persones, estem molt a tope de coses, tothom té moltes coses a fer, evidentment. Doncs, moltes gràcies per tot. Si no hi ha res més, estem en contacte. Sabeu que la Fundació Pere Terrés està organitzant uns webinars vinculats a diversos temes que creiem molt adients per poder compartir en aquests dies de confinament a casa amb la família. I doncs espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per tot. Fins la propera. Adéu.